en Adrià i aquell és Antoni Gómez i avui vos presentarem la predicció del temps. D'avui. A Galícia farà sol, a Galícia i Cantàbria faran temperatures de 15 a 23 graus i el mateix passarà a Cantàbria i a Estella. Després, a Castilla i Lleó també passarà el mateix que aquí, temperatures de 15 a 23 graus. I a partir d'aquí ja faran núvols. Començarà a ploure per tot això. Aquí està previst que plourà a Somanco 5 litres. A Catalunya i Aragó també plourà, mínim 13 litres. La part d'Extremadura farà sol tot el dia, Madrid farà sol per al matí i per sobre baixa se taparà un poc. A la part de Catalunya farà núvol i sol fins a la nit que començarà a ploure. La part de les Illes Canàries farà núvols tot el dia i la part de Gran Canària farà sol. Ceuta i Melilla farà sol i núvols i les Illes Balears farà sol i núvols també tot el dia. El vent se bufarà a la part mediterrània cap a Ponent i Llebeig i la part del mar Cantàbric bufarà cap al Mestral i el Ponent amb vent de segon grau. El mar no estarà molt alterat perquè és un vent de 2 graus. No estarà molt alterat, hi haurà moviment en el Mediterrani. El que sí hi haurà més moviment en l'Atlàntic. Soplarà un poquet més fort i hi haurà més moviment. Això és tot de la predicció del temps d'avui. Bones tardes.